fans arribats de tot Mallorca, País Basc, Canàries i molts més llocs, perquè era una nit especial. Chenoa tocava la seva terra i a la mitjanit celebrava el seu aniversari. Una mallorquina que es fa estimar i molt. La Chenoa per jo ho és tot, pràcticament ho és tot. I no sé, és un artista de Silla que crec que el mallorquí l'haurien d'apoyar molt més del que se fa. Què té d'especial la Chenoa? Pues és que ho té tot com a artista, ho té tot. Damunt l'escenari és una altra persona totalment diferent del que és en la vida real. Perquè la vida real és una persona tranquil·la, molt atenta i molt respetuosa, i l'escenari és una bèstia. Yo sigo a Chenoa desde Operación Triunfo y la he visto pues muchísimas veces. ¿Y por qué? ¿Qué tiene de especial Chenoa? Que lo da todo. Encima es un área brutal. Ah, bueno, sigo a Chenoa desde que empezó, porque es única, la mejor que hay. Tiene el directo más barbario que hay. Está en su mejor momento, además. Y venimos desde Bilbao pues con todo el cariño al mundo. ¿Y por qué su cumpleaños? Y es lo mínimo que se merece. Lo mínimo, para mí lo máximo. ¿Cómo es Chenoa? ¿Cómo es Chenoa? Una mujer de los pies a la cabeza. Una mujer íntegra, con unos principios morales que... ¿Qué te voy a decir de ella? Es muy grande, muy buena mujer. Y una... Es una persona entrañable. Simpática, dicharachera, leal, seria, directa. Eso es Chenoa para mí. Para mí y para todos. I ella, com no, feliç d'estar a casa seva. Molt contenta, amb Oro, molt bé, de festa. O sigui que molt bé, es presenta molt bé la nit i ha plogut un poquet, però res, res per dir res, ha sortit el sol. Tenim de tot, tenim de tot. Un menú molt ampli. Farem un recorregut per totes les cançons. Quan tu vas, sempre està i estarà. Farem també de l'últim treball, d'altra direcció, o sigui que bé, un popurrí llarg i divertit. Perquè ja fa un any que estic en altra direcció i estic fent concerts bé des de l'hivern, primavera, tot l'estiu també, o sigui que molt bé, molt contenta, i això bé, jo crec que és el premi, no?, de molt de treball també amb Alias Music, amb el segell, que som independents ara i tot això, o sigui que tenim molt de treball, que és l'important, no? Una nit especial, perquè a les 12, ja 25 de juny, la nostra Chenoa complia 39 anyets. Molta màgia, no? Jo crec que és una nit especial. Demà és el meu cumpleaños i estic molt contenta. Però això és un regal per jo, no? Poder cantar el dia dels cumpleaños, això... M'han fet ells el regal a jo, o sigui, estic molt contenta, no, molt bé. La gent està animada, les festes provoquen que la gent estigui totalment a disposició de fer les coses amb molta actitud de passar-ho bé. Sí, pel que entenc, cumpleaños a casa, en família. En família, clar, sí. Com ho sabeu? Tranquil·la. Tranquil·la, no, perquè jo sempre estic viatjant i tot això, o sigui que estaré tranquil·la a casa. Després tinc un altre concert a Madrid i tinc que continuar, però el dia aquest m'han donat el regal d'esta casa. Contents que ha passat aquí, perquè veiem una... Aquí ha passat una festa, no, bé, ara no està tot com estava, que estava molt més així, no? Però m'han fet una tardeta per fer els cumpleaños, quan acabi, a les 12, perquè el meu cumpleaños és 25, però bé... Ja quan acabi estaré just en els cumpleaños, o sigui que a l'aniversari el faré amb la banda i amb l'equip, que és com família també, no? Chenoa, molts anys i que no canviïs mai. Moltes gràcies, un petó molt gran per tota la família d'IV3, que vos estim molt.